Associació als anys 80, que era una associació que organitzava locals d'ensaig per aquí, i dintre del projecte de local d'ensaig hi havia un projecte també de muntar un estudi de gravacions, però pel manca de diners, pel falta de diners i manca, falta de subvencions i tot això, vam en fi de cap, l'estudi va vindre molt més tard. Doncs, els estudis de gravació, fins als anys que es va crear l'associació Euroca, que era l'any 87, i després de 87 fins als 99-2000, l'estudi de gravació era en gestació. I a partir de l'any 2000 es va començar a fer els treballs per poder muntar l'estudi de gravacions. S'ha de saber que l'any 1999 es va crear el sello, no, era 1990, el sello Vinil Cosmo es va crear, i a partir d'allí començàvem a fer produccions d'artistes que canten en esperanto, i ens faltava també un lloc per poder treballar. Així que totes les produccions que es feien abans estaven fetes amb altres estudis de gravació. I a partir de 2000 vam començar a fer els treballs aquí i es vam associar amb un altre estudi, amb un estudi que se'n diu Estudi de la Trape, que ja estava muntat, va començar aquest estudi, va començar als anys 90 a Toulouse, i per falta de lloc necessitava un local més gran i tal, i ens vam posar d'acord i ens vam associar. I així es va poder crear l'estudi, i es va inaugurar l'any 2001, en juny 2001, amb la gravació d'un artista esperantista que se'n diu Yomo, i va fer el seu segon àlbum aquí. Després, a partir de 2001, l'estudi ha funcionat a plen règim, gravant artistes esperantistes, però també gravant gent que venia de per tot arreu, gent que ha vingut de París, que ha vingut de Bordeus, o que ha vingut de Pau, de Barcelona també, i d'altres llocs. L'estudi té una certa fama perquè és un estudi professional, però amb uns preus associatius que poden donar la possibilitat als artistes de poder treballar en condicions professionals, però no tan car. Bueno, per regravar, quan un grup ve aquí per regravar, un artista, el que sigui, primerament se posa en puesto a dintre les sales que hi ha allà baix, que ja anirem a veure després, se posen en puesto i després se fa tot una preparació amb la part de sonido, amb la taula de mescles doncs pistem les pistes que necessitem amb aquest sistema, que això és una mica el cervell de l'estudi, és tot el que passa, són tots els circuits de l'estudi que pot anar amb tots els perifèrics que són aquí, que tot això són preamplis, amplis, compressors i totes coses, equalització i totes aquestes coses. I aquest lloc d'aquí serveix a portar les informacions, sigui d'un lloc o a l'altre. I això d'aquí és la taula de mescles, que permet a cada pista donar una entrada amb un micròfon, i això permet doncs de poder gravar separadament els diferents instruments, els diferents les veus, tot el que sigui. Tot això d'aquí, entre el so, entre dintre la taula, surt de la taula i se'n va dintre el magnetofon, que és aquí. Això és el magnetofon, és un 16 pistes i és en analògic. I aquest magnetofon pues grava com si fos una gravadora petita o el que sigui, però grava en sobre 16 pistes
tot el que ve de la taula de mescles. Una vegada tot el so està recollit sobre les pistes, després amb la taula de mescles se pot fer una mescla de tot, o si ara bé, si s'ha de fer, per exemple, muntatges, que per exemple hi ha coses que s'han de retallar i coses així, ja no es fa més sobre la banda, la cinta, però basculem tot, passem tot a sobre, sobre l'ordinador, que és el Pro Tools, amb una taula de mescles, i el que es pot fer amb aquest sistema, se pot fer els retalls, se pot fer l'edició de la música. I després d'això se torna a posar dintre el circuit analògic, passant per tot el que són compressors, equalització i tot això, i això permet donar una calentor amb el so que fa falta quan no es té. I després, una vegada això està fet, una vegada s'ha fet les mescles, una vegada s'ha fet tot això, se torna a posar dintre el sistema informàtic numèric per poder treure al final un disc, els fitxers com se volen. I a partir d'allí doncs, se pot anar a la fabricació per fer un àlbum o per fer el que sigui. Així és que combinem l'analògic amb el numèric, i així d'aquesta manera tenim un resultat el més òptim possible. La manera de treballar així és una manera que va molt bé pels estils de música rock, els estils de música com reggae, tot el que és bastant que necessita calentor i que necessita també saturació i coses així. Això està molt bé perquè l'analògic això ho permet, mentre que el numèric no ho permet pas. I amb la combinació dels dos s'obté un resultat molt bé al nivell de la calentor i del gra del so, i també dintre de la qualitat que es necessita ara avui dia per fer els discos i per fer tot el que és un discos, un de l'altre costat també, per fer MP3, per exemple, carregar sobre la web i tal. Ara anirem de l'altre costat per veure. Així que ensenyaré també, per exemple, espera't, ara t'ho ensenyaré, el que és una cinta. Això són les cintes que utilitzem. Doncs, no són pas cassets, són cintes que són bastant amples i que porten, això és per uns 16 pistes. 16 pistes, un pulse, no sé com se'n diu en català. És això. Això és el que va sobre el magnetofon, i a partir d'allí, doncs, a partir d'aquest sistema, després hi ha cintes, per exemple, molt més amples que això. Per exemple, quan són 24 pistes fa el doble d'això. I després, doncs, utilitzem també micròfons que són micròfons molt de molta qualitat. Per exemple, això és un Neumann, i això són micròfons que serveixen per cantar, però també per poder fer gravar instruments i coses i el necessari. I tot això ho trobem a l'altre costat, que és les sales de les cabines per poder gravar el so. Pues aquí estem a l'estudi de gravació encara, però és l'altre costat de la cabina tècnica, i aquí doncs s'agraven tenim la particularitat de tindre 3-4 cabines.
una cabina petita que hi ha allà al fons, on se grava de costum els baixos o percussions, coses que necessiten un so bastant ben isolat. Després tenim una altra cabina aquí, que és una cabina que serveix per fer les guitarres, veus a vegades i coses així. I aquí, aquesta és la més gran, la cabina més gran, perquè aquí fem la bateria. Ara bé, quan s'agrava un grup, hi ha diverses maneres de gravar. Se pot gravar tot separat, instrument per instrument, però això es fa de costum quan es fa amb un petit estudi de gravacions. Però el fet de tindre diverses cabines d'aquesta manera, aquí gravem com si fos a sobre l'escenari, és a dir, que tot el grup pot tocar junt, és a dir, que així ens aguarden l'energia que tenen d'escena, perquè com si fos en un local d'ensaig o a sobre l'escenari, i això dona la possibilitat de donar una música més verídica, amb més energia i tal. Així que d'aquí de costum se posa la bateria, amb aquest lloc d'aquí, la bateria, aquí hi ha tots els peus que estan provists pels microfons per poder fer la bateria. Després el baix se posa de costum allà, i aquí guitarra. A sota tanquem les portes, els amplificadors queden a dintre dels puestos, però els músics poden venir aquí a tocar. Els cables passen a través dels circuits i així poden tocar com si fossin a sobre escenari. I el resultat és que poden, d'una manera, gravar molt més ràpid, així que, per exemple, si fos una després de l'altra seria més llarg, aquí graven com si fessin un concert. Ara bé, el fet de que tinguem tots els microfons amb les pistes separades sobre la taula de mescles fa que, si per exemple s'ha de refer una guitarra, o s'ha de refer el baix, o s'ha de refer el que sigui, aquests moments se pot refer separat de tot el resto. I així se guanya molt més de temps, és a dir que per exemple han pogut arribar a fer un àlbum entre 5 títols, per exemple, en un cap de setmana, i amb una qualitat molt, molt bona. Doncs aquí, mira, que pots veure això, bueno, aquí utilitzem, per exemple, això són microfons, no sé com s'ho diu, arrubant, en vez de ser una cèl·lula, és una espècie de lama, i que vibra, agafa el so i se posa en vibració, i d'aquesta manera, doncs, retransmet el so. I aquí doncs hi ha la sala de percuguer, és una sala molt més petita, on se pot fer doncs el baix, i percussions, el que sigui, el necessari, és més petit i és bastant eficaç. I després aquí, es fa doncs tot el que és guitarres i tot això. I aquí els microfons estan posats de tal manera que eren per a gravar veus. Això és, aquí s'havien fet la setmana passada veus. Se posen en dos micròfons per poder tindre el so estereo, i així també amb dos canals diferents que es poden utilitzar els panoràmics, per exemple. Depèn del que sigui. O se pot gravar els dos i després només a la mescla utilitzar un sol segons el so. L'estudi doncs està, és un projecte que té progressió, que és un projecte progressiu. És a dir que han fet aquests treballs i l'estudi pot ser extensible. És a dir que tenim el projecte més tard d'obrir aquí una altra peça que serà tant més gran que aquesta d'aquí per poder fer altres coses. Obriríem aquí, posem un gran vidre i utilitzaríem l'altre costat, que també hi ha molt de lloc. És a dir que se podrà ampliar l'estudi segons les necessitats a dintre els anys que venen. I
Tenim també, de l'altre costat de l'estudi, una sala de repòs que permet als grups que venen de lluny o que venen d'aquí també de poder-se fer el menjar, de poder cuinar, de poder dormir i de poder descansar i fer el necessari. Perquè quan s'agrava es necessita, per exemple, quan potser 10-15 dies, depèn del projecte. I el fet de tindre tot aquí està molt bé, perquè així la gent que ve de lluny o que ve de Toulouse pot utilitzar l'estudi i al mateix temps viure aquí mateix. Si vols, anem a fer un tomb. Espera, vaig a treure una cadira aquesta de dalt. Pues aquí és la sala de repòs, és una sala que permet als grups, com ho deia llavors, de poder viure aquí mentre estan treballant a l'estudi. És a dir, que aquí es fan el menjar, tenen una dutxa i a dalt hi ha lloc per 5 matalassos que es poden treure, es poden posar, segons el que es vol fer. I això fa que el grup pot treballar en bones condicions, tinguent a l'estudi i tot aquí al costat, i poder fer-se, per exemple, quan són les mescles, que és un treball molt fastidiós, uns estan treballant allà i els altres estan descansant o preparen el menjar o el que sigui. Aquí, com ho deia, venen grups de per tot arreu i quan, per exemple, fem grups esperantistes que poden vindre o de Suècia, o d'Alemanya, o de Polònia, o d'allà on sigui, doncs estan aquí acollits en aquest lloc i que els permet així de poder passar la gravació com si fossin de vacances. And he was dead.